Benvinguts i benvingudes a l'Espai per al Desenvolupament Professional per a Estudiants de Màster. Aquest vídeo té l'objectiu d'ajudar-te a conèixer l'aula virtual i el seu funcionament, així com la distribució dels continguts. Aquest és un espai especialment pensat per als estudiants de màster de la URB, en què podreu trobar no només un seguit de recursos d'aprenentatge, sinó també un espai de comunicació i interrelació amb vosaltres i amb professionals en actiu. Aquest espai és trilingüe. Pots escollir entre català, espanyol i anglès. A la part central trobareu la benvinguda i una breu explicació de les tres àrees de treball i on us animem a que participeu activament en les activitats que anirem proposant. També l'espai de comunicació general, tauler d'avisos i notícies. És aquí on rebreu els missatges o informació relacionats sobre les activitats i esdeveniments que es vagin programant o sobre qualsevol novetat d'aquest espai. El fòrum de dubtes, on podeu participar en el cas que tingueu qualsevol pregunta relacionada amb el desenvolupament professional. A la dreta podeu observar el calendari, on s'aniran actualitzant les activitats que es vagin programant i que us aconsellem que aneu consultant. També podeu veure un espai en el que podeu demanar sessions d'orientació individual amb cita prèvia amb una orientadora professional. Aquestes sessions són individuals i d'accés virtual o presencial, en la que us podem ajudar a detectar les vostres competències professionals, conèixer el vostre objectiu professional, revisar el currículum o la carta de presentació i desenvolupar estratègies per incrementar la ocupabilitat. Just a baix també veureu publicades les ofertes del lloc de treball que es gestionen des d'ocupació de la URB i que constantment es van actualitzant. És molt important estar registrat al portal d'ocupació i consultar habitualment les ofertes que es van publicant per si encaixeu amb algun perfil dels que es sol·liciten. Anem a conèixer les àrees. A l'àrea 1, eines i estratègies d'autoaprenentatge per accedir al mercat laboral, t'oferim eines útils per preparar-te amb eficàcia i accedir al món professional. Són continguts que pots consultar de cara al teu desenvolupament professional i alhora flexibles i adaptables al teu itinerari i perfil. L'àrea 2, esdeveniments i activitats de connexió amb l'entorn professional, un espai on programarem i planificarem tot un conjunt d'activitats, xerrades o tallers per fomentar la connexió amb el món professional i també per adquirir nous coneixements d'una manera dinàmica i participativa, així incrementar la teva ocupabilitat. Aquí també teniu un accés directe a la web Alumni, amb molta informació útil i des d'on podreu consultar l'oferta dels propers tallers i webinars de competències als que també hi podeu accedir. Us recomanem que un cop siguis titulat de la URB, pots inscriure't a través d'un formulari online i formar part de la comunitat Alumni URB i seguir gaudint de molts serveis i avantatges. L'àrea 3, comunicació i networking. Aquesta àrea és d'intercanvi i de relacions, per crear sinergies, compartir inquietuds i experiències professionals. Aquí també trobareu el link d'accés per quan organitzem aquests tipus d'activitats de les quals també farem difusió en el tauler d'anuncis i el calendari. I per finalitzar, recordar que si teniu dubtes relacionats sobre com utilitzar l'aula virtual o sobre la formació, disposes del fòrum que està dalt de tota l'aula. Potser el teu dubte pot ajudar un altre company. Esperem que us sigui útil aquest espai d'aprenentatge per al vostre desenvolupament professional. Gràcies per la teva atenció.